una de cada 10 dones tindrà un càncer de mama. Aquesta prevalència és molt gran. De fet, és el càncer de mama més freqüent en la nostra població femenina. Però la paraula càncer no ha de significar mai que és el final. De fet, la bona notícia és que el càncer de mama és el que té més curabilitat de tots els càncers a les dones. De fet, se calcula que aproximadament més del 90% de les dones que han patit un càncer de mama estaran lliures de malaltia als 10 anys. Tot això, evidentment, depèn del diagnòstic inicial, del tipus de tumor i, sobretot, una cosa molt important, de poder fer un diagnòstic molt precoç. Evidentment, la curabilitat d'un càncer de mama no és el mateix quan diagnostiques de forma precoç un tumor petit, sense afectació de ganglis ni afectació en altres parts del cos, que quan ho diagnostiques en una malaltia una mica més avançada. Els tractaments tant quirúrgics com mèdics no seran els mateixos i l'agressivitat del tractament tampoc. Per això és tan important poder establir un diagnòstic precoç el més aviat possible. Quan una dona se detecta a l'autopalpació un nòdul, sempre l'ha de consultar al seu metge o al seu ginecòleg.